Aquest és el mític port de Tourmalet, mundialment conegut per ser una de les etapes més dures del Tour de França. A l'hivern, la neu ho cobreix tot i la carretera es transforma en una pista més d'un dels dominis d'esquí més grans del Pirineu. Estem parlant de l'estació francesa de Gran Tourmalet. Estamos aquí detrás del puerto de Tourmalet. En verano hay miles de personas que suben con bicicleta en el puerto de Tourmalet y en invierno hay miles de personas que bajan sobre la carretera con la nieve en una pista muy famosa verde. La nostra visita va coincidir amb un dia de nuvolades, cosa que no va impedir poder conèixer l'estació de punta a punta. Tenemos aquí en el Gran Tourmalet Barrage La Mongie 100 kilómetros de pistas. Tenemos también 61 pistas y 28 remontes. Tenemos dos lados, se llama el lado de La Mongie y el lado de Barrage. I hay 11 quilòmetres entre Barrage i La Mongie. En aquests moments ens trobem al poble de La Mongie, on hi ha tota mena de serveis i també tanta neu que s'havia de treure amb una excavadora. Disposa d'una gran zona per a esquiadors debutants, amb cinta coberta, diversos telesquís i un telecadira que permet desplaçar-nos còmodament fins a l'immens edifici d'apartaments que hi ha sota el mateix coll del Tourmalet. A l'altra banda del coll de Tourmalet, la visibilitat està millor, de manera que decidim anar a esquiar cap a Bareix, on hi ha les pistes en cotes més baixes i, sobretot, envoltades de bosc. Una llarga pista blava ens porta fins a Tornabou, peu de pistes del sector de Bareix. Aquí també hi ha nevat força, ja que per anar als lavabos ha calgut fer una trinxera de gairebé 2 metres d'altura. En companyia de professors de l'Escola d'Esquí Francesa ens desplacem pel frondós bosc de la zona. Cuando nos esquiamos en los bosques tenemos la visión con mal tiempo, con buen tiempo. Es una parte muy bonita y una de más bonita en España, porque es un sitio donde hay mucho pino. Aquí hay la nueva pista que hacemos este año y también la Teresilla de 4 que se hace este año. Es una pista muy bien para los principiantes, una pista muy ancha y muy fácil. El sector anomenat d'Aliens és un dels millors per esquiar entre el bosc, sobretot quan la boira redueix la visibilitat en cotes altes, com és el cas d'avui. De tornada al poble de La Mongie, les nuvolades continuen tapant el coll del Tourmalet i, sobretot, la muntanya més emblemàtica de tota aquesta zona del Pirineu francès. La estrella del Gran Tourmalet es el Pic du Midi. Es un sitio de montaña de casi 3.000 metros de altitud. Tenemos 2 teleféricos para ir al Pic du Midi, para subir al Pic du Midi. Y al Pic du Midi se puede ver el panorama sobre los Pirineos, el panorama también sobre la valle de Francia, del sudoeste de Francia. Se puede ver también las estrellas en noches y se puede también dormir en el Pic du Midi. Es tracta d'una mini-ciutat autònoma amb capacitat per a 600 persones i situada a 2.877 metres d'altitud. Per tant, és el lloc habitat més alt dels Pirineus. Hi ha 5 quilòmetres de passadissos, repartits en 6 plantes, i resideixen entre 25 i 40 persones diàriament, i des de fa uns quants anys hi ha la possibilitat de dormir en una de les 15 habitacions que havien estat antigues estances de tècnics i científics.
Tot aquest complex científic es va començar a construir l'any 1878 i actualment disposa de 7 cúpules per observacions astronòmiques, com per exemple aquesta que és del coronògraf, que permet estudiar la corona solar. Al capdamunt d'aquesta torre hi ha l'estació meteorològica automàtica, des d'on s'han enregistrat vents superiors als 280 km/h i temperatures de fins a 35 graus sota zero. La visita al museu permet veure unes fotos nocturnes espectaculars, també fotografies dels canvis que ha experimentat l'observatori al llarg dels seus més de 100 anys d'història i una maqueta de l'estat actual. Quan la gent es queda a dormir, fem una petita visita al cel i posteriorment es realitza una menjada local, amb productes típics de la regió. I després anem al planetari, el més alt d'Europa. En aquest planetari no tan sols s'hi projecten estrelles, sinó que també es poden veure magnífiques pel·lícules de divulgació astronòmica. La darrera visita va ser al telescopi Bernard Lyot, el més gran de França. Està equipat amb un mirall de 2 metres de diàmetre i gràcies a una sofisticada tecnologia permet obtenir nítides fotos d'estrelles i galàxies. El Pic de Midi és molt peculiar, perquè és una de les reserves internacionals de cel estrellat més grans que existeixen. Abasta més de 3.000 quilòmetres quadrats, amb ciutats que redueixen la seva lluminositat per garantir un cel fosc amb la mínima contaminació lumínica. Durant el dia es poden veure 300 quilòmetres de Pirineus, des del País Basc fins al Mediterrani. Una cosa única, excepcional. Efectivament, en dies clars, les vistes sobre el Pirineu són espectaculars. Aquí podem veure el cim del Balaitús, el darrer 3.000 en direcció al Cantàbric, el massís del Vinyamal, la bretxa de Roland, el cim del Montperdut, el cim del Nieuwiel i el Pic Long, el cim del Posets i, finalment, cap a llevant, el cim del Perdiguero i l'Aneto, el punt culminant dels Pirineus. Passar una nit i visitar el Pic du Midi de Bigorre és una experiència inoblidable que no us la podeu perdre quan aneu a l'estació de Gran Tourmalet, Bareix, la Montgí.